la intenció de veure la història per un forat, com viatjant el temps, no? De veure per una finestreta, no? I aleshores sempre hi ha un component d'una trama, de certa aventura, de certa intriga, i per això era un repte molt interessant treballar la biografia d'un gramàtic. Sí, intentar trobar coses que fossin d'interès pel lector, no? I una mica el que hem fet és això. Hem agafat tres moments que considerem essencials, no? Oriol, de la vida de Fabra. Sí, que poden, que a través d'aquests tres moments pots identificar bastant el personatge. A mi no em preocupava fer la part més real, la part dels textos, sinó que m'amoïnava una mica, com a creadora, la part de l'argument, no? La part de... Les trames ficcionades. Exacte, exacte. Que això és el que a mi d'entrada em podria costar més. Essències, moltes vicissituds de tota mena, oposició... I ell, tranquil·lament, va anar picant pedra, va anar picant pedra, va anar treballant i va aconseguir vèncer tota l'oposició. Amb una manera de fer molt tranquil·la, però molt cartesià, molt científic. Sí, home, és que és, sembla, per la gent que no ho conegui, un contrasentit, no? I pel mateix Fabra potser també ho seria, no? Perquè ell, al final, era un home que... la gent que té aquestes passions, per ells és normal, no? Treballar per allò. Però des de fora, quan dius, ostres, que es va passar tota la vida, no? I amb la particularitat, en aquest cas, que a més, ho va aconseguir. Sí. O sigui, tot i les dificultats, ell va fer la seva obra, la va acabar. Bé, treballar amb aquest llibre és descobrir el Fabra home, el Fabra pare, el Fabra familiar, que és una mica el gran desconegut. Fabra, sí. Pensem que és un personatge que se'l coneix molt per l'obra, però de qui era ell i el que va patir i els esforços que va haver de fer per tirar endavant aquesta obra, això potser no es coneix tant. No?